Unes 200 persones sobre l'escenari, amb músics i intèrprets de la quarta paret inclosos, van protagonitzar una de les trobades més esperades del cap de setmana. La plaça de Braus, absolutament plena de gom a gom, l'Alicien, un musical entre Gris i Hairspray, que va posar l'atenció sobre les relacions joves i l'amor entre la Sandy i en Denis Zuko, un amor que traspassa fronteres. I és un musical que sempre m'agradava molt. I justament vaig anar a Madrid i vaig veure un musical molt canviat i molt diferent del que era la primera versió i vaig dir, això ho hem de fer aquí a Olot. I aquí estem. La quarta paret celebrarà el seu tercer any d'obertura aquest 2022 i a la fi vam poder celebrar un espectacle de fi de curs amb cara i ulls, amb totes les entrades exaurides només un mes després de posar-les a la venda. Tota la música, per cert, en directe, amb Arnau Grabulosa i la seva banda. Portem des del febrer treballant i finalment doncs, veus tota la recompensa, que tot l'esforç, caps de setmana invertits, tots els alumnes que inverteixen moltes hores, els familiars que ens donen molt de suport i finalment doncs, tot això val la pena, no? Tot aquest esforç. Més de 800 persones que van veure caure el sol en un vespre màgic on les emocions estaven a flor de pell.